Busca col·locar-te en una posició que et sigui còmoda, en un entorn agradable, fora d'estímuls, que puguis dedicar-te a aquest moment per tu. Pots estirar-te, panxa amunt, cames estirades, deixant que els peus caiguin cap als costats. Braços al costat del teu cos. Palmells miren cap al cel. O bé, si ho prefereixes, pots buscar una posició assegut, asseguda, cames creuades o bé estirades. Allarga la teva esquena a la vertical, com si d'un fil et tibessin de dalt de tot el teu cap, de la teva coroneta. Un cop et sentis en una posició còmoda, intentaràs sostenir-la durant tota aquesta estona, intentant fer el mínim moviment possible. Tanques els ulls i faràs una respiració àmplia, conscient, agafant l'aire pel teu nas i el deixaràs anar pel nas o per la boca. Així, de mica en mica, et aniràs evadint de qualsevol estímul extern, portant la consciència cap al teu cos, cap a la teva respiració. Sents com el teu cos pesa per sobre de la superfície en què et trobes. Et fons amb el terra, deixant que tot el pes caigui sense resistències. Que totes les tensions que haguis pogut acumular a poc vagin desapareixent. Així, de mica en mica, aconsegueixes una sensació de lleugeresa, de llibertat, de que la gravetat no t'afecta. I sents com flueix la teva respiració pel teu nas, inhalant i exhalant. Són respiracions espontànies, fluides. Deixa que el teu cos marqui el ritme que necessiti per aquestes respiracions. Observant l'aire com entra i surt lliurement. Inhales pel teu nas i a l'exhalar envies aquesta respiració al teu periner, al xacra arrel. Inhalant i exhalant des d'aquest punt, sentint com l'aire surt des d'aquesta zona, visualitzant un punt de color vermell, com s'expandeix, com creix. Així, cada vegada l'aire flueix sense resistències, lliure. Per repetir-te 3 vegades, jo sóc abundant. Inhales pel teu nas i a l'exhalar alliberes la respiració des del teu melic. De nou sents com l'aire flueix des d'aquest punt, sense resistències. Un punt vermell, brillant, poderós, neix d'aquest punt per expandir-se. I et repeteixes 3 vegades: jo sento l'abundància. Amb la pròxima inhalació, agafa aire pel teu nas i l'exhales des del plexe solar, per sota de les teves costelles,
un color groc, brillant, potent, neix i s'expandeix, deixant que les tensions, bloquejos d'aquesta zona de mica en mica desapareixin. L'aire flueixi lliure i et repeteixes 3 vegades: jo faig que l'abundància arribi a mi. Amb la pròxima inhalació, torna a agafar aire pel teu nas i a l'exhalar el deixes pel centre del teu pit, el xacra del cor, deixant que netegi, desbloquegi i l'aire flueixi lliurement, buscant l'equilibri. Visualitza el punt verd, un verd vibrant, poderós, que ajuda a sentir-te cada vegada molt millor. I et repeteixes 3 vegades: jo faig que l'abundància arribi a mi. Quan vagis acabant, tornes i inhales pel nas i exhales des del coll, des de la gola, desbloquejant qualsevol paraula que pel que sigui no haguem sigut capaços d'expressar, alliberant qualsevol bloqueig, perquè un punt blau lluminós s'expandeixi il·luminant aquesta zona, i repetir-te 3 vegades: jo expresso l'abundància lliurement. Inhales de nou pel nas. Exhales a través del tercer ull, el punt situat entre les dues celles. Sent, visualitza com es neteja, com cada vegada et sents més en sintonia, amb un punt blau una miqueta més intens que l'anterior, que agafa potència, intensitat. I repeteix-te: jo veig la meva abundància. Inhales de nou pel teu nas i exhales des del xacra corona, des del punt més alt del teu cap, la coroneta. Un punt violeta vibrant desbloqueja tot aquest punt, el punt que ens uneix amb tot allò diví, amb l'univers. Repeteix-te un total de 3 vegades: jo entenc que sóc abundant. I visualitzes tot el teu cos il·luminat de baix a dalt, en color vermell, taronja, groc, verd, blau, blau més intens i violeta. Sentint com l'energia flueix lliurement, sense impediments. La respiració flueix d'un punt a l'altre, des del xacra arrel fins a la teva coroneta. Sents la teva consciència, el teu cos físic i emocional, en sintonia. Et sents en equilibri. Res pot alterar aquest benestar que hem aconseguit. Tornem a fer una respiració conscient profunda. Inhales pel nas. Exhala, l'allibera'l pel nas a la boca. I
tornes a deixar que el cos respiri al ritme i intensitat que necessiti. I de mica en mica vas despertant dits als peus i dits de les mans. Amb moviments sutils, la consciència va tornant cap al teu cos físic. Permeta't fer tot aquell moviment que el cos et demani. Allarga't, estira't. Porta genolls al pit. I pots balancejar lleugerament d'un costat a l'altre, despertant cada vèrtebra del teu cos. Fins que et deixaràs caure cap a un costat. I de mica en mica t'aniràs incorporant. I des d'aquí em despedeixo. Moltes gràcies per haver-me acompanyat.